El 2 de juny arrenca l'Estiu de Cultura 2017 a Sant Vicenç dels Horts. Durant els propers mesos de juny i juliol, gaudeix d'un nou cicle d'activitats gratuïtes a l'aire lliure. Una vintena de propostes gratuïtes al voltant de la música, com els concerts de grup tribut, la poesia i el ball, us estan esperant. Consulteu tot el programa d'activitats de l'Estiu de Cultura 2017 al web de l'Ajuntament. Preparats per gaudir d'un estiu ple de cultura a Sant Vicenç dels Horts? Som-hi!